Aquesta diada de Sant Jordi també s'ha viscut de manera especial als diferents centres educatius del municipi. Al CEIP Mestral, els alumnes de tots els cursos han fet una visita per les llibreries del poble, la millor manera de començar a inculcar l'afició per la lectura des de ben petits. Doncs perquè puguin veure les parades de llibres que hi ha aquí al poble i les puguin conèixer i mirar els llibres que hi ha com a tradició que és de la diada d'avui. Sobretot que tinguin dibuixos atractius per a ells i que la història sigui molt motivadora. Això farà que més endavant puguin llegir llibres més complexos. Els d'aventura i d'emoció, perquè m'imagino que la protagonista sóc jo. Són molt divertits i surten moltes coses que no són realitat i m'agrada molt. Després, a classe, els nens han continuat amb la festa de Sant Jordi fent tallers de roses, llegint contes o tractant a l'aula la llegenda de Sant Jordi. Bé, Sant Jordi es treballa des d'una doble vessant. Per una part hi ha la part de la llegenda, que els hi agrada, la part aquesta de fantàstica, de la història, i per altra és la celebrada com a dia de Catalunya, el patró de Catalunya, no? De la tradició, a més, intentem fomentar el tema de la lectura amb els llibres, i també de la rosa, que és una festa nostra molt arrelada, i transmetre-ho amb ells perquè també ho continuïn celebrant. Al CEIP Valdelors els alumnes han dedicat el matí a crear els tradicionals murals de Sant Jordi, això sí, amb algunes innovacions. Han fet la llegenda de Sant Jordi, però han fet un petit canvi. Menys de fer les cares del Sant Jordi i els dracs, han fet les dels alumnes de 5 i 6 anys. La diada, al CEIP Valdelors, ha tingut com a element destacat l'entrega de premis literaris a les millors obres dels alumnes. Textos sempre en relació amb un lema que busquem que tingui també o que faci referència a lo que és la celebració de l'any, no? Per exemple, doncs, com va ser l'any Gaudí o l'any Dalí o l'any Joan Salvà del Passeig, doncs busques temes que tinguin referència. Per últim, els alumnes d'Elies Berenguer d'Entença han muntat per aquesta diada una paradeta amb llibres i roses que els ajudarà a finançar el seu viatge de fi de curs a Itàlia. De moment anem venent tots més o menys igual, però tenim, bueno, més o menys, sí, estem recolectant diners pel viatge de fi de curs a Itàlia. L'acte més important, però, de Sant Jordi a l'institut ha estat el festival presentat pels alumnes, que ha comptat amb la lectura de poemes en diferents idiomes, l'entrega dels premis literaris, actuacions o concerts.